Mataró Retro. Films del Mataró d'ahir. Va, folre! Ben suau! Vinga, quarts amunt! No s'estirin, Joan! Que no s'estirin, Vinga, quarts amunt! Vinga, el folre, tothom col·locat aquí! Vinga! Més terra! Vinga, dosos! Vinga, bé aquest forro, bé aquesta mida aquí, perfecte. Vinga, molta finura aquests dosos. Vinga, que estan entrenadora, perfecte. Vinga, el genoll a dalt. Entra un dos. Dosos col·locats. Vinga, bé, vinga, perfecte aquesta mida. Vinga, aixecador col·locat, va, que hi ha cop. L'enxaneta, ben suau la maïs, vinga, surt l'aixecadora, perfecte, ben suau, que surt un dos, bé, vinga, surt aquí, Perdí. Jordi de Sants, bé? Una cosa és deixar pas als homes i l'altra cosa és marxar.
Tens filmacions de la nostra ciutat? Vols compartir-les amb nosaltres? Entra a la nostra plana web i informa-te'n. Mataró Retro, films del Mataró d'ahir.